Bon dia, bona hora. Avui, un dia, en aquesta setmana tan particular dedicada a la poesia algeriana, fem un parèntesi, perquè a favor d'aquest viatge a Oran i més enllà, a en Jep li va passar una cosa. Es va tornar a trobar amb la seva obra passada. I avui nos llegirà un poema seu. Us explicarà una mica com va anar això, però jo voldria dir que estic tan content de tenir a la meva vora un home que sempre es va comprometre en la seva vida, en la seva obra, en contra del colonialisme, i que va saber dir a moments això sí, això no. I el poema d'avui és un d'aquests que diu... No us expliques una mica, sisplau, ja? Sí, ens van trobar a Oran amb joves, i el Matías ho pot recordar també, i un jove, no de Cotlliure, sinó que viu a Cotlliure, va dir els artistes no som prou engajats. I això em va portar a reflexionar que en el meu engatjament, i com els esdeveniments palestinians eren molt importants, vaig recordar un poema, que no el recordo de memòria, però el vaig trobar dins un llibre meu, que tenia a sobre, estrany. I vaig llegir el poema que llegiré després. I després d'aquest poema va venir un home que diré madur, si no m'equivoco, que va dir «Soc palestinià, visc aquí a Algèria, soc palestinià i el teu poema m'ha posat en una situació terrible de records, de ganes de plorar, etc. I va parlar. Però després, tornat a Pau, a la meva ciutat de Pau, em va enviar un poema, però no un poema, potser en parlarem quan llegim. En parlarem demà, si vols. D'acord. En Camel, ja i avui. Sí, doncs dic aquest poema, llegeixo el que hi ha escrit aquí en el llibre quan fou publicat. Aquest poema escrit immediatament després de la matança dels palestinians a Tal el-Zatar, durant el Setembre Negre de 1970, fou publicat a La Fals, revista ara desapareguda de Catalunya Nord, publicació de l'Esquerra Republicana dels Treballadors. El títol: Palestina, Israel, quina dolçor de sucre i sofriments. Ara sou dins el silenci artificial, entre les bales i la suor, la veu de l'àngel de la llum, Lucifer. He vingut aquí, a Tal el-Zatar, per veure la mort i l'esperança. He vist les vides trencades, cremades com els arbres de l'aspre, les cames podrides, les nits sense llum i la llum sense visió, i les morts i les flaires sucrades de l'angònia. Quina cançó! Quines ales d'àngel per una mort de saüc i d'ombra. Morts de rostres negres de barba, morts de nits i sofriments, morts de tragèdia i traïcions. Quina cançó! I si Allah, moment de repòs dins la tragèdia. I si Déu, moment de repòs dins la tragèdia. I si Adonai, moment de repòs dins la tragèdia, no existissin. I si llur profeta fos, és una ridícula suposició, només una suposició.
fou Bush i Mahoma, Jesús o Yeshua, traicions. País perdut, país trencat, país sense naixement, però que té una mort olorosa i fràgil. Palestina, quina dolçor de sucre i sofriment en el teu nom. Tal és Ata, símbol de la por, dels arbres sense fulles. Tal és Ata, on l'àngel de la llum plora. Ara es morirà Palestina, rosa del desert, veïna amical de Jerusalem la mestissa, amb la lenta processó dels morts. Tal el Zata és una catacumba on les ombres del futur vindran amb les esperances de la fe. Hi ha un vincle entre les pobres nacions que lluiten i l'alba. Jo, àngel de la llum, he decidit apagar les atxes del nostre vell món i conservar-les per a les futures pures nacions afusellades. Jeb Guzzi, 1970. El desastre és que això encara avui és d'actualitat.